Jo crec que la causa de les addiccions, a part de que jo crec que hi ha aquí un component social molt bèstia, no? Tampoc penso que hi hagi una predisposició com a tal innata en la persona, sinó que jo crec que és una cosa que es construeix a partir de l'entorn. Per l'educació rebuda, crec que és multifactorial, molt multifactorial, però que hi ha l'educació, les amistats, l'entorn, les influències, com ets d'influenciable, crec que compta molt. I també hi ha un punt de com ets tu mateixa i com et relaciones. Bé, amb el tema de les addiccions, tots tenim un llindar més o menys alt, no? Aleshores, quan tu consumeixes una substància addictiva, depèn del circuit de la recompensa, el molt excitat o el molt inhibit que el tinguis, doncs ets més propens a tenir una addicció a alguna substància en concret. És que soc biòleg. Hola, benvingut de nou a Psiquiatru. En aquest nou capítol abordarem un tema que reuneix el més paradigmàtic de la psiquiatria: controvèrsies, prejudicis arrelats en la més profunda de la nostra cultura i respostes accessibles mitjançant una aproximació neurobiològica. Parlarem dels trastorns relacionats amb les substàncies, és a dir, de les addiccions. Tots nosaltres intuïm què és una addicció i el més probable és que en coneguem alguna de primera mà. Però també és possible que tinguem un núvol confús de conceptes i actituds. Com és possible que tantes persones no puguin abandonar l'ús de determinades substàncies sabent que aquestes els està minant la vida, les seves motivacions personals, l'exercici de la seva professió o les relacions socials? Es tracta d'una debilitat del caràcter, d'un vici, de pura inconsciència? Per poder tenir una visió del conjunt, haurem d'aprofundir en el sistema de recompensa cerebral. Com a éssers vius immersos en un entorn natural, és molt important saber què és allò beneficiós per poder sobreviure i transmetre als nostres gens. Així, aquelles persones que reben una descàrrega de plaer quan realitzen accions que ens ajuden en aquest sentit, com per exemple alimentar-nos, relacionar-nos entre nosaltres o aparellar-nos, tendiran a expandir-se al si d'una població. Aquestes descàrregues de plaer es produeixen gràcies al sistema de recompensa, una sèrie de circuits cerebrals que s'han anat mantenint i perfeccionant al llarg dels últims milions d'anys. Bàsicament, parlem d'una part del circuit mesolímbic, que ja vam veure quan parlàvem d'esquizofrènia. En aquest cas, aquesta part està formada per connexions neuronals que també parteixen del mesencèfal, però que en canvi desemboquen en una altra part del sistema límbic, que no és l'amígdala, sinó que és el nucli accumbens. Aquest és el nostre gran centre del plaer. Aquestes connexions alliberen dopamina quan ens apropem a qualsevol cosa que recordem que és plaent i ens motiven a seguir apropant-nos. Un cop ho aconseguim, es produeix una massiva alliberació d'altres neurotransmissors, com per exemple els opioides endògens, els endocannabinoides o el GABA. Aquests ens reforcen la nostra conducta i, en definitiva, ens feliciten pel nostre èxit. És important assenyalar que aquestes connexions tenen ramificacions amb altres zones del cervell, com per exemple l'hipocamp, que és el lloc on es formen els nostres records. En conseqüència, quan experimentem plaer, generarem una instantània del lloc i les condicions en les que estem. Aquest és el motiu pel qual, quan ens trobem en l'indret o amb les persones amb les quals habitualment es consumeix, ens entrin moltíssimes ganes de tornar a prendre la droga que sigui. I això, com qualsevol record, pot durar tota la vida. Aquesta és part de l'explicació d'allò que popularment es diu de que el que és addicte ho és tota la vida. I ara, quina és la diferència entre una conducta saludable, amb la qual reaccionem amb un plaer normal, i una addicció? Durant els últims milions d'anys hem viscut en una situació de manca de recursos, pocs aliments, pocs diners i, en general, pocs moments de benestar. El nostre sistema de recompensa està calibrat, llavors, per buscar poca quantitat de plaer. Les substàncies amb potencial addictiu segresten el nostre sistema de recompensa i indueixen un alliberament massiu, és a dir, clarament per sobre del normal o fisiològic, de dopamina i d'altres neurotransmissors relacionats amb el plaer. El mecanisme pel qual es aconsegueix tot això pot variar. Pot ser des de l'activació de les neurones que alliberen aquests neurotransmissors, com és el cas d'alguns estimulants, a la inhibició d'aquelles neurones que inhibeixen l'alliberació dels mateixos neurotransmissors. A la inhibició d'aquelles neurones que inhibeixen l'alliberació dels mateixos neurotransmissors, com fa, per exemple, l'alcohol. El resultat és el mateix. Per suposat, hi ha altres mecanismes que poden adoptar altres drogues. Per altra banda, el nostre cervell reacciona a la llarga disminuint la quantitat de receptors per a aquests neurotransmissors, intentant protegir-se d'aquest atac massiu induït per les drogues. I què vol dir això? Doncs bàsicament que estem recalibrant el nostre sistema de recompensa i aquells estímuls que ens provoquen menys plaer, com les converses amb els amics o una posta de sol,
passaran a importar-nos un rave. El sistema s'haurà desensibilitzat a la dopamina i fins i tot aquest estat hipodopaminèrgic passarà a implicar sensacions d'irritabilitat, malestar i fins i tot dolor físic que apareixeran quan estem abstinents de la substància. És a partir d'aquest punt que la persona ja no busca la droga per plaer, sinó per deixar de sentir dolor. Al DSM s'inclouen uns 10 tipus de trastorns per ús de substàncies, que inclouen, entre d'altres, l'alcohol, el tabac, el cànnabis, els estimulants o els opioides. En tots ells, és necessari que es doni el consum d'una determinada quantitat de substància durant un temps mínim. Però el més important per fer el diagnòstic és que aquesta substància hagi segrestat el nostre sistema de recompensa i haguem començat a substituir les nostres activitats normals per cercar-la i consumir-la, el que anomenem craving. Encara que ens podríem passar hores parlant de totes les substàncies amb potencial addictiu, aquí volia comentar el més bàsic de dues d'elles. En primer lloc, el tabac és de sobres conegut pel seu efecte sobre la salut de les persones. S'associa a malalties cardiovasculars, respiratòries i a molts tipus de càncer. D'aquesta manera, acaba minvant tant la quantitat com la qualitat de vida de les persones fumadores. Però també és important recalcar que hi ha molts estudis que indiquen que actua com a porta d'entrada per a altres drogues. Això és així perquè al començar a consumir-se en un moment en què el cervell encara s'està desenvolupant, indueix uns canvis en el nostre sistema de recompensa i ens fa més proclius a quedar-nos enganxats a altres substàncies, encara que aquestes es consumeixin pocs cops i molts anys després. I d'aquí que les polítiques en salut pública intentin endarrerir al màxim l'edat en la qual s'inicia el seu consum. En segon lloc, l'alcohol és definitivament la droga que més acceptació social té. La humanitat ha conviscut amb aquesta molècula des de fa milers d'anys, ja que es troba en multitud d'aliments fermentats. Però això no vol dir que sigui beneficiosa i ni tan sols neutra pel que fa a la salut. És cert que l'alcohol és un vehicle de socialització, que ens aporta experiències amb altres persones que valorem moltíssim i que de vegades fins i tot ens permet oblidar-nos dels nostres problemes del dia a dia. Però també és indubtable que està relacionat amb més de 200 problemes de salut, com per exemple malalties cardiovasculars, metabòliques, hepàtiques, de transmissió sexual o, per descomptat, neuropsiquiàtriques. També s'associa a càncers del tracte digestiu i de la mama, i amb aquests sembla que hi ha una relació dosi-resposta molt clara. Tenint això en compte, no podem dir que hi ha un consum lliure de risc pel que fa a les malalties físiques. Tot i això, l'OMS ha proposat una mesura umbral estàndard per sobre de la qual podem parlar clarament de consum de risc. Aquesta és de 28 unitats de beguda estàndard setmanals pels homes i de 17 unitats de beguda estàndard setmanals per les dones. Però què és això d'unitat de beguda estàndard? Aquesta, més coneguda com a UB, equival exactament a 10 grams d'alcohol, el que seria una canya de cervesa o un got petit de vi. Per tant, consumir més de 4 d'aquestes unitats al dia per un home o aproximadament més de 2 per una dona implica estar en una zona de consum de risc. I fins aquí el nostre resum d'avui sobre l'efecte de les substàncies addictives al cervell. Podeu deixar les vostres impressions, comentaris i preguntes a sota del vídeo. Moltíssimes gràcies, una forta abraçada i fins la propera.